estem aquí a l'Escola LOC, que estem a l'hora del pati. Com veieu, hi ha molta gent i anem a fer-li algunes preguntes, vale? De quin curs sou? Segon. Molt bé. I com us dieu? Chloe. Ibrahim. Danae. Víctor. Molt bé. Que vindreu a veure l'obra després? Sí. Us han explicat de què va? No. No? Serà una sorpresa? Sí? Molt... Sorpresa. Serà una sorpresa l'obra de teatre que faran. Perquè no us han explicat res, no? De què va? No. Sí. A veure, com us dieu? Arián. Marc. Amal. Bianca. Paula. Molt bé. I de quin curs sou? Segon. Tercer. Molt bé. I sabeu què vindreu a veure després? No. No us han explicat res? No. Serà sorpresa? Sí. Molt bé. I de què us agraden els contes? Us agraden molt o què, els contes? De lleó. Sí. De què us agraden els contes? De lleó. De lleó? Sí, de lleó. Ah, sí, ja Lleó. De tots? Hosti! Una rotllana, va. Veiem una fan incondicional de l'Albert. Fem una rotllana i graves al mig. Sí, no? Diu que no tens nòvio, li he dit això. Va, juguem a alguna cosa? Ha pillat gol! I qui pilla? Va, correu! Toma, jo! Corre, que no! Hosti, que bo! Quina passada! Totes nenes, saps? Alexia. En sèrio, què és això? Hem vingut a fer un teatre!
Hem d'anar cap a dins. Què passa? Hola. Hola. Ha sigut divertidíssim, mama. Sí. Quan sigui el més gran ja